d'una cosa més a mitjà i llarg termini, nosaltres parlem d'ajustar horaris de bus a una major racionalització de l'ús del bus, a poder-lo fer més adaptable a les necessitats reals, doncs com que és una cosa tan concreta, per això, és a dir, un estudi d'aquests és supernecessari, però nosaltres amb aquesta moció demanem una cosa molt senzilla, que és valorar les parades, les afluències, les demandes i les necessitats en funció de la localització dels serveis que hi ha a la vora i en funció també dels dies de les estacions de l'any. És diferent si la futura piscina té la parada de bus, serà diferent l'afluència d'ús del bus que hi haurà el mes d'agost que no pas la que hi haurà el mes de febrer per anar a la piscina, lògicament. Llavors hi ha d'haver... És a dir, per nosaltres els horaris del bus han de ser prou flexibles per adaptar-se a la realitat. Ja està. Naturalment que aquests plans, i entrant al detall d'aquests plans, són totalment necessaris, però demanàvem una racionalització i una flexibilització d'aquest servei públic que és el transport públic que és Sant Celoni, que és el bus urbà. I